Benvinguts i benvingudes, amics i amigues, a un nou episodi de Cultura Híbrida de la Casa Urbana. És el podcast que podeu veure al nostre canal YouTube i a totes les nostres xarxes socials. Soc Sandra Renau, la conductora del podcast d'avui. Avui és un podcast molt especial i suposo que veureu ja que és diferent perquè aquí tinc unes acompanyants que també són molt especials per mi. Avui, 8 de març, és el Dia Internacional de les Dones, un dia per recordar la lluita de les que han precedit i per continuar reclamant allò que encara ens falta. Però el 8M no només és un dia, és una revolució diària, a les escoles, a la feina, a casa i també en els espais de cultura i de l'esport. Avui, a Dones 10, tenim un episodi molt especial, com he dit, perquè hem convidat a 5 dones valentes, mares i referents també de la nostra entitat, de la Casa Urbana, per parlar de maternitat, d'igualtat i com viuen el feminisme en el seu dia a dia. Estic una mica nerviosa i se m'anota perquè aquestes dones a mi m'imposen i per mi jo les admiro moltíssim perquè més enllà del dia a dia que les puc veure quan porten els seus fills, doncs conec una miqueta la seva vida, conec també les seves feines i a vegades en petites converses que tenim a Casa Urbana la veritat és que és d'admiració que siguin dones que tirin endavant amb la seva vida i amb totes les responsabilitats. No me vull enrotllar més perquè avui les protes són elles, així que benvingudes. Benvingudes a totes. Gràcies. Estic molt emocionada. Sí, nosaltres també. No empieces, Belén. Belén, no empieces. No, però t'has passat. Bueno, tenim a la Belén, tenim a la Vanessa, tenim a la Noemi, a la Mireia i tenim a la Núria. Benvingudes. Me suben las mans y la Belén la tengo emocionada. Pero es que la Belén es emoción pura, o sea, esto fluye así, ¿no? Es así. Pero estaremos toda la hora así. No, así solo es un momento, luego ya está. Ya se me ha pasado. Vale. Bueno, avui ens oblidarem una miqueta de la càmera. Sí que és veritat que potser jo sí que us aniré mirant, perquè tots els que ens seguiu també volem que us ho passeu bé i que estigueu gaudint amb nosaltres d'aquesta màgia del podcast. Més enllà d'un guió, que sempre el guió és el que ens marca una mica el temps i no anar-nos una miqueta de contingut, però bueno, esperem que avui sigui bastant natural perquè ja som així. Jo suposo que estareu d'acord amb la presentació de que sou dones valentes, guerreres i que segurament, per no dir segur, tampoc ha estat fàcil la vostra vida en coordinar moltíssimes tasques i responsabilitats. Si us sembla, anem a les primeres preguntetes. La pregunta és general i a mi m'agradaria que ara, per exemple, té el micro la Noemi i la Belén, però us ho aneu passant i també parleu una miqueta de lo que us inspira cada pregunta. Us sembla? Sí? Vale. Pues venga, vamos a ello. Aviam, noies, com viviu la maternitat en un món que encara té molts rols de gènere marcats? Qui vol començar? Jo? M'ha tocat. Pues la veritat és que veig que va canviant, o sigui, des que els meus fills tenen 12, ja, no? Soc mare de bessons, una nena i un nen, i veig que van canviant les coses, no? Però que al principi sí que és veritat que a les nenes els hi posem més pes, no? Inclús jo, li fico més pes a ma filla que no potser al meu fill. I són per com m'han ensenyat a mi, no? L'evolució de la nostra vida, com hem marcat els nens, no? Intentem fer que no tinguin aquest pes igual que l'he tingut jo i que ells vagin canviant. Però sí que és veritat que és molt dur ser mare de bessons i molt difícil de combinar amb la feina i tot i que ara tenen més dies els pares per acompanyar-te i tot això, no està la igualtat encara feta per ser mare de bessons o d'un nen només, no? Perquè tens molts pocs dies i moltes feines a què fer. I és molt difícil encara fer tot això. Jo tinc un dubte. Vanessa, tu quan vas tindre els bessons, vas tindre a la feina més dies per ser dos?
Se't va aplicar la mateixa llei laboralment parlant? Una setmana, només. Perquè és que la coordinació és doble feina. Però només era una setmana. I crec que si no ha canviat, continua sent així. O sigui, Uau. els pares sí que tenen més, però, per exemple, el meu marit només tenia 10 dies. I perquè va ser cesària. No tenia més. O sigui que, clar, de cop i volta trobar-te a casa amb 2 nens i que havies de tornar, jo, l'Àlex i l'Aitana van començar la guàrdia als 4 mesos. Tot just, perquè no els podia deixar cap puesto. O sigui, i havies de buscar, pues, això, la teva vida, perquè els pares treballen i no tenim avis com abans, no? Que no treballaven. O sigui, és molt difícil encara tot això. I una setmana més per ser bessons no surt a compte. Uau. I emocionalment com ho vas portar? Difícil. Els 5 primers anys és molt difícil, Ja. perquè a més no saps, no pots estar pendent d'un, o sigui, perds moltes coses, perquè és feina de non-stop, arribes a casa, de seguit, doncs això, la dutxa, banyo, tàpers, dinars, tot, o sigui, és molt difícil. Uau. Bueno, en mi caso no tuve gemelos, como Vanessa, que no tuve gemelos, he tenido dos crías. Y bueno, yo la disfruté muchísimo, con Alicia primero y después con Esther. Como primeriza, pues tienes muchos miedos a hacerlo bien y te invaden dudas, 1000 dudas, pero bueno, lo haces lo mejor que puedes. Realmente donde encuentras más los problemas es lo que hablamos, volver a la vida laboral, ¿no? Las empresas no lo ponen fácil y aunque se ha avanzado mucho, no lo ponen fácil. Yo he sido directora de oficina o de agencia mucho tiempo, momento que fui madre, yo quería estar con mis hijas, me pedí la reducción de jornada por guarda legal de menor. En ese momento yo ya no podía ser jefa de oficina porque no estaba todo el horario que se necesitaba en oficina. Entonces me decían, bueno, es que pierdes según qué posiciones laborales. Sí, pero la pierdo para estar con mis hijas. Yo no he tenido hijos para que me los críen los demás. Pierdo dinero. No lo pierdo, porque en cierta manera lo estoy ganando en tener mi hija. Si no, a lo mejor ese dinero tendría que gastarlo en buscar a una persona que cuidara a mi hija hasta que yo llegara. Guarderías, splice o lo que fuere. Entonces, hoy por hoy, a mí me prevalece quedarme en un segundo plano a nivel laboral y poder estar con mis hijas. De hecho, se me acabó hace poquito porque mi pequeña Esther ya cumplió los 12, entonces se me acabó. Lo he ampliado porque mi empresa me permite con un plan de igualdad hasta los 15 años y lo he ampliado hasta los 15 años. Y realmente, porque considero que cuando tienes hijos, los hijos te necesitan siempre, siempre, es necesario. Y cuando nos quitan la guarda legal a los 12, es que ¿qué niño a los 12 años es cuando quizás más necesitan que estemos? Para las comidas, para llegar a casa, para ver qué come, porque salen del instituto a las 2:30, llegas a casa. Ostras, que tiene que ser muy fastidiado que tú llegar a casa y encontrarte que no hay comida y saber si tu hija ha comido o no ha comido y tú currando. Entonces yo creo, y de aquí hago mi petición, que la madre o padre, no tiene por qué, puede ser cualquiera de los dos, debería de poder estar, pues hasta que fuera mayor de edad, poder estar en casa, poder tener un horario que permita estar en casa. Que realmente que condiciona que no puedes acceder a un puesto laboral importante. Bueno, no puedes, estás limitada, vale, pero has elegido eso ahora mismo. Pero tendría que limitarse para ambos. Claro, correcto. Pero realmente, ¿quién se coge siempre la custodia legal de la guarda? Se la cogen las madres. Eso es lo que yo quería plantear. Estamos aquí hablando de las madres, de las mujeres, pero la base también está en el hombre. O sea, quiero decir, si os fijáis, cuando hablamos de la guarda legal o de la conciliación laboral, siempre hablamos de las mujeres, pero es que los hombres son padres, igual que las mujeres son madres. El papel tiene que ser el mismo. Sí. Porque yo no ahora mismo no conozco el porcentaje, pero posiblemente haya un 90% de las guardas legales que se cogen que sean mujeres y un 10% de hombres, o incluso más, no lo sé, no tengo los números, pero es curioso que todavía pase esto, ¿no? Tenemos el papel de que la mujer debe ser la que tiene que cuidar a los hijos, la que tiene que estar en casa, la que tiene que tener ese papel, y no tiene por qué ser así. Eso al final, o sea, queda mucho recorrido, yo creo, en ese sentido. Totalmente. Així és. Voleu apuntar? Bueno, sí, jo volia explicar una mica la meva
bueno, lo haré en castellano mejor, me Sí. expreso mejor. Bueno, pues yo sí que es verdad que me quedé embarazada, estaba en un puesto de trabajo de un alto cargo, bueno, medio cargo, y bueno, al tener a mi hija, cuando yo quise volver con una reducción. Entonces, las empresas no te lo ponen fácil, al contrario, te dicen que no directamente, porque ellos no quieren eso. Entonces, o el puesto, o sea, tal cual, o el puesto o tu hija, tienes que elegir. Creo que esa pregunta o esa elección no la tendríamos que tener facilidad. No tienes que elegir, porque siempre voy a elegir a mi hija, eso está claro. Entonces, volver a un puesto de trabajo sabiendo que te van a dar la reducción porque lo tienes por ley, pero que luego te van a hacer la vida imposible, ¿qué ganas? Al contrario, vas a volver a casa nerviosa, tienes un bebé en el cual tienes que cuidar, tienes que atender, tienes que criar, tienes que educar, son muchas cosas. Entonces es una carga o un peso muy fuerte. Entonces yo elegí mi hija, negocié la salida y me fui. ¿Qué hice? Me reinventé. Entonces tuve que reinventarme. Me puse a estudiar, luego pues me puse a estudiar otro tipo de cosas de terapias alternativas. Bueno, fui haciendo todo lo que no venía haciendo, o sea, todo diferente para reinventarme y para estar en el mercado, porque también el mercado no es fácil, no está bien y no es fácil. Y entonces pues me puse de autónoma, tuve una ayuda de una gran amiga mía que me dijo, no eres muy buena, tira por aquí y tal, y me asesoró. Lo bueno que tiene que las mujeres a veces nos ayudamos entre nosotras y eso es un rol muy chulo, a mí me gusta mucho. Casi siempre nos ayudamos. Casi Creo que siempre, casi siempre nos correcto. intentamos Entonces el ayudar. rol este así de mujer y tal, ¿no? Que no hay, que sea sano, ¿no? Y que no sea tóxico, ¿no? Y que te ayuden y te empujen y te digan, tira porque lo vales, no seas tonta, ¿no? Es una lección dura, pero tira. Y eso pues te hace, bueno, pues me puse de autónoma y estuve 2 años de autónoma. Y la verdad que lo dejé porque, bueno, al final la autónoma tienes que hacer muchísimas horas, muchísimas. Yo me tiraba casi 12, 14 horas con mi hija, pero al final tenía que alguien que me cuidara a mi hija, me lo tornaba. Mi marido era siempre, o sea, la persona que estaba ahí, o sea, es decir, como él va a turnos, se encargaba de la niña por las tardes, o sea, dormía poco para irla a buscar, porque iba de noche a lo mejor, o sea, quiero decir que él también ha hecho un gran esfuerzo, cosa que antiguamente eso no se hacía, ¿no? Entonces eso también es valorable, ¿no? Y lo llevas pero claro, al final llega un momento en la vida que tienes que decidir también, ¿no? Y otra segunda elección, ¿no? Es decir, o mi hija o sigo siendo autónoma, ahora que me he reinventado, ahora que tal, ahora que no sé qué, cuando vuelvo a subir profesionalmente, vuelvo a tener otro atasco, ¿no? Como decía Belén, ¿no? Es decir, al final, o sea, tienes que elegir porque van creciendo y las cosas a tus hijos también le van creciendo y tienes que estar ahí. Y eso es súper importante. Entonces, creo que es que hemos ganado muy poquita parte de lo que realmente tendríamos que ser. Y todo viene porque lo hemos heredado, no es otra cosa. O sigui, creieu que estem avançant, però a poc, i a part la meva pregunta és, també aquestes experiències de vida us ha fet més fortes. Queda molt bonic a vegades amb un pòster, no? Del 8M, dones fortes, però és que quan comences a sentir els vostres testimonis, o segurament moltes dones, mares, que també us sentiu identificades amb el que estan dient avui aquestes dones valentes, és que és una realitat. O sigui, la resiliència que heu tingut que tindre, no? Això t'ha canviat la teva manera de ser. O sigui, estàs més forta, ets més valenta, tot i que a vegades no ens ho creiem, no? Perquè potser tenim aquesta capacitat d'expressar la nostra vulnerabilitat, no? Que a vegades, doncs, si tenim un mal dia, o la Belén, que és así d'autèntica, si s'emociona, le caen 2 lágrimas y no tiene que demostrar nadie a nadie. Hago mi llorada y ya está, y resuelto. Pero es que a mí me encanta. Sí, o sea, no sé, es necesario, una me persona refiero. auténtica. A ver, yo me considero que he tirado millas para adelante, pero porque la vida a nivel personal no se me ha puesto fácil, no vengo de una situación familiar normal, ¿qué se puede llamar normal? Bueno, Claro. en unas condiciones
que se llamarían normales, no vengo de ahí, entonces me he tenido que luchar y no he venido nada dado, no he tenido un papá y una mamá y un hogar donde a mí me han criado tal. Pero es curioso que no habiéndolo tenido, precisamente quizás por eso, por no habiéndolo tenido, he intentado que sí lo tuvieran mis hijas y darles todo lo que a mí no me han dado y prevalecer, porque si yo he dado el paso de afrontar una maternidad, es con una consecuencia. O sea, yo no he tenido un hijo para, venga, vale, y ahora sigo mi vida. No. Y lo hago muy consciente y con toda la satisfacción del mundo. Y también entiendo o sea, los hijos, porque esto es otra creencia, los hijos son nuestros, sí, en su momento, pero es que nacen, crecen, se van, ¿vale? O sea, que los tenemos que preparar para salir a la vida y en eso estamos. Estoy muy contenta de lo que le estoy inculcando. Y lo bueno es que tampoco no lo he aprendido de mi casa, porque no me lo han dado en mi casa. No sé cómo me ha venido esta manera de... Y luego, como decía Mireia antes, de que tendemos a tirarnos piedrecitas a nuestro tejado, de que la guarda legal de la madre, es que si no te coges la reducción pareces mala madre, si no estás por los hijos, mala madre. Bueno, pues yo tengo que decir que en mi caso yo me siento muy bien en mi papel de madre, estoy muy satisfecha, pero tengo que decir que tengo mi pareja, mi marido, el padre de mis hijas, que aunque está en una jornada laboral muy amplia, está allí y siempre está. Y está detrás mío. Soy yo la que día a día es la que manda los horarios, la que gestiona la casa, pero lo tengo a él detrás. Eso también creo que es muy importante. Y que nuestros hijos también lo vean. Hablamos de igualdad. Yo, por suerte, tengo 2 niñas, pero creo que si tuviera niño y niña, seguiría haciendo lo mismo. Y les educaría en lo mismo. Porque mi marido llega a casa y se pone a donde lo que toca, que hay que tender una lavadora, que hay que hacer la comida, que hay que ir al súper. No deja de hacer nada por ser hombre. No. Entonces, al contrario, yo de la casa me he despegado. O sea, yo la casa no la hago. Yo siempre lo digo, el encargado de la casa, de mi casa, es mi marido. Y él me dice, yo me encargo, o sea, él tiene unas funciones y yo otras. Mis funciones son la compra, la comida, tal. Y él son toda la casa y las lavadoras. Lavadoras a veces las llevamos a medias, ¿no? Te la pongo, tú la atiendes. Bueno, pues va. Pero está bien, ¿no? Y entonces él me dice, oye, pues faltan productos de limpieza. Vale, pues ¿qué necesitas esto? Tal. Pues yo voy, lo compro. Entonces me organizo, o sea, pero yo no tengo que decirlo, hay que lavar los platos o hay que fregar el baño. No, para nada. Es que además me despreocupo, que es lo mejor. Sí que no diria que és una situació privilegiada, però jo també penso en aquestes dones que no tenen aquesta sombra que sempre està allà, aquesta mà dreta, i que tiren endavant soles. O sigui, quan tenen un contratemps a la feina o amb un professor al col·le del seu fill, aquestes dones també ho tenen molt difícil perquè no tenen aquesta sombra, tenen com més càrrega domèstica i ostres, que no és fàcil, no? Vull dir que tindre un nucli familiar pare i mare avui en dia, que no es fácil, que ningú ens ho fica fàcil y no hay un libro de instrucciones que nos digan cómo tener el matrimonio perfecto, cómo educar perfecto, no, perquè això sobre la marxa pues anem aprenent. Núria, dinos alguna cosita, porfa. Bueno, jo estic d'acord amb tot el que s'ha dit aquí. Sí que és veritat que com a societat es dona per fet que les mares hem d'estar, o sigui, si no, som males mares. Si no fem a la feina, hem d'estar supereficients, amb un càrrec, però a casa també hem d'estar i es veu com normal. En canvi, si ho fa el pare, que padrazo, mira que bé, que has tingut molta sort perquè el teu marit t'ajuda, quan hauria de ser lo normal. No m'ajudes, també és tu feina. Et correspon una part de la feina perquè els fills són compartits, la casa també, viuen els dos, i hauria de ser lo normal, però encara es veu com quina sort que has tingut, que el teu marit, mira que bé que ho fa, que s'encarrega dels nens... Tengo una amiga que me lo quiere comprar. Veus? És que... Perquè no sé, jo ho he vist, vull dir que... I a l'àmbit de l'escola, per exemple, són les mares, sempre, la majoria. També hi ha algun pare, tampoc vull... Però jo què sé, jo vaig estar a l'AMPA un parell d'anys, vaig ser la secretària, sí que és veritat que havia un president home, però les reunions majoritàriament eren les mares. Organitzàvem tot, les festes, tot el que, si s'havien de fer la festa a fi de curs, tot. Sempre, quasi tot, eren mares.
pares hi havia poquetes. Ara que tens el micro i contestes tu, ¿vale? Vale. Haveu hagut de trencar estereotips o lluitar per educar els vostres fills amb una perspectiva d'igualtat? En el teu cas, Núria, per En exemple. el meu cas, que tinc un nen, bueno, jo, per exemple, a ell li ha agradat molt ballar, que sembla que sigui un món de nenes, igual que futbol és sempre un món de... encara que està canviant, per sort, està canviant, hi ha nenes, però és la minoria, igual que al ball, hi ha minoria de nens. Sí. No sé per què, perquè pot ser un esport igual que qualsevol altre, i si t'agrada ballar, doncs t'agrada ballar. Amb la roba també he notat, sobretot des de petits, la roba de nens, secció de nens, tot colors negres, marrons, nenes tot rosa, les talles són més petites, que dius, els nens, jo crec que són els mateixos cos, vull dir que al final és funció de cada nen, de si és més gran, què més. Home, els jocs també és com que els nens han de ser sempre a futbol, bueno, és el mateix d'abans dels esports, no? Jo sempre he intentat que al meu fill, si li agradava de petit les cuines, doncs la cuineta. Que si li agrada les princeses, doncs les princeses. Ara els cotxes, la bici. Vull dir que ell ha fet una mica el que li agradava en aquell moment. M'han anat canviant de gustos, lo normal, jo crec. I sempre hem respectat, si a ell li agradava ara els cotxes, la bici, doncs la bici. Ara li agrada ballar, doncs endavant. L'heu deixat ser ell? Sí. Molt bé. Sí, totalment d'acord. Jo tinc un nen i una nena. El nen és més gran, té 20 anys ara, i la nena farà 15. I jo a casa, la veritat és que he tingut la gran sort que a casa meva, amb els meus pares, també som nen i nena, jo sóc la gran, i sempre ens han educat exactament igual. Però això ho he vist també inclús a casa de la meva àvia, el meu avi, o sigui, ha sigut ja com de generació en generació, no? Aleshores, sempre a casa hem tingut una mentalitat molt feminista, molt. Per tant, en aquest sentit, tinc molta sort. I jo he intentat també a casa fer el mateix. I és el que diu la Núria, no? Doncs la meva filla també sempre li ha agradat, ha tirat més a roba de nen, ara ja no tant, però sí que va tenir una època que volia portar el cabell curt, que en aquell moment la gent em preguntava, però per què es talla el cabell? I per què no? O sigui, és que no m'ho he preguntat mai, això. O sigui, crec que hi ha certes coses, no? Per això diem que anem a poc a poc, anem millorant, però anem a poc a poc perquè hi ha encara certes situacions, certes coses que encara et continuen preguntant i tu penses, però per què em fan aquesta pregunta, no? Quina cosa més rara. A mi em sembla molt estrany perquè no ho veig així, però és veritat que encara hi ha molta gent que mentalment ha d'evolucionar. Sí. És que tampoc han passat tants anys. Jo, per exemple, els meus pares, que la meva mare és del 38, si han passat anys, ara té 87, però sí que és veritat que, per exemple, jo personalment vinc d'una família molt machista i era lo normal, hace 30 anys. O sigui, jo amb 10 anys me feien fer els llits dels meus germans, que en tenien 20. I quan jo venia del col·le, amb 12 anyets, tenia que fer el dinar. Ma mare m'ho deixava preparadet, perquè la meva mare s'ha dedicat i els meus pares a hostaleria i a portar negocis. I me'n recordo que me deien, Sandra, mira, quan vingui el Manel i el Cisco, te deixo preparat això i tal. I els meus germans també ho veien normal. I jo ara ho penso i dic, però si jo era una nena. Si jo ara també em vaig revelar, quan vaig tindre 18 anys, el llit, que se'l faci el Manel, jo me faré el meu. Després fui un poc a la contra, no? Me salió sabent a rebelde, però sí que és veritat que a casa, suposo que també els vostres pares també potser són una miqueta d'aquestes edats, però tampoc han passat tants anys, eh? Vull dir, penso que estan en ràpid, però no fa gaire, jo recordo aquestes converses a casa, eh? I els meus germans dir-li al meu pare de vos, o sigui, l'autoritat màxima. I la meva mare encara a dia d'avui, bueno, és que una dona ha de ser, una dona ha de ser, dius, com ha de ser? Pues com vulgui ser ella, no? I al final, però bueno, tampoc els hi podem exigir, perquè ells també, ara parlant els nostres pares, van viure una postguerra o inclús una guerra, hi havia la dictadura, vull dir, eren altres temps, no? No dic que ara ho tinguem més fàcil,
perquè ells potser tampoc ho tenien tan fàcil, no?, amb aquell règim que estaven vivint, però simplement es van adaptar i van agafar com un tipus d'educació, un tipus d'hàbits, i era lo correcto en ese momento. Ara, jo també crec, si em permeteu que pugui dir aquesta opinió, crec que també se nos està yendo un poco de madre, tot en general. És com que hem passat de la democràcia i l'expressió i tothom ha de ser lliure, anem-li a dir, tothom ha de ser lliure. Siguis dona, siguis home, ha d'haver una igualtat per tots. Però crec que està tot una mica alterau. És la meva sensació, més que res perquè jo també tracto amb molta gent i bueno, clar, jo també tinc que fer un treball perquè, vulguis o no, a mi m'ha quedat un poco de residuo de esa educación tradicional, conservadora, machista, no? I jo a vegades veig coses que me xoquen, no? Però les trobo normals. Llavors, a vegades és aquesta lluita que dic, Sandra, a lo mejor no tienes la mente tan abierta como te piensas. O Sandra, això està permès, això és correcte? I al final, el meu diàleg a mi mateixa és respecta, perquè també te respectin, accepta, i ja està, i al final, escolta, t'envoltes amb la gent que tu també te sentis còmoda, perquè jo tinc que respectar a la gent que és diferent de mi o pensa diferent de mi, però jo també exigeixo que em respectin per jo pensar diferent. M'explico? I al final és això, no? Jo a vegades tinc aquesta lluita de ostres, encara me ve el que me diu la meva mare, si està permès o no, però no, Sandra, però és que ara és un món més modern. Vinga, va, prova això i veuràs que el retorn y el feedback es positivo. Pero yo creo que, por un lado, vemos que hemos avanzado mucho, porque estamos hoy celebrando los 50 años del Día Internacional de la Mujer, son 50 años, y dices, ostras, lo estamos celebrando, ¿vale? Y seguimos luchando y reivindicando situaciones, pero no ha pasado tanto desde hace 30 años que las mujeres... porque tuvimos un régimen político, ahora ya vamos a entrar en política, y eso nos ha afectado mucho. Tuvimos un régimen político donde la mujer no podía tener una cuenta en el banco sola, dependía de un marido o de un padre. Una mujer no podía ir sola, ir una mujer sola a un bar a tomarse un café, Dios mío, ¿vale? O un cigarro y una cerveza, eso estaba muy mal visto. Claro, pero es que esto no hace tanto, o sea, hace 30, 40 años como mucho, yo... De pequeña ya estaba instaurada, nací en ese periodo. Entonces veo que sí, que se ha avanzado mucho en busca del feminismo y de la igualdad, y se ha avanzado mucho, pero no estamos tan lejos y aún siguen habiendo personas, pues tus padres, mi madre sigue pensando en que lo tengo que hacer porque soy mujer y me toca y no hay otra opción. Pero lo que da miedo, y os lo digo de verdad y me lo planteo, es que tengo conocidos de 20 años, 19 amigos de mi hija, que tienen este pensamiento, que sigue habiendo ese pensamiento de, tú eres mujer, pues a casa, ¿qué haces aquí? Pues, ¿sabes? Pero son gente joven, que ya deberían de tener otro pensamiento. Exacto, yo también pienso esto y me planteo, ¿por qué? O sea, claro, esto que viene de los... O sea, ¿los padres les han dado esa educación? ¿O de dónde viene esto? Claro. Porque es extraño, ¿no? En teoría, los padres de nuestras edades con hijos de 19, 20 años deberían, más o menos, pensamos igual, ¿no? Cuando hablas de entre mujeres, hombres, las parejas. Y sin embargo, es verdad que hay ciertos jóvenes que son muy, tienen pensamientos muy machistas. Totalmente. Y eso a mí me sorprende muchísimo. A mí también. O sea que, no, sí, con la pareja, ¿no? Manipuladores del palo de es que si no vienes es porque no me quieres, es que tal, es que tú no deberías de estar aquí, que sí que te pones, que sí haces, que sí dices. ¿Perdona? Entonces, pues allí tenemos nosotras con esa función de educarles en la igualdad y en que nadie es más que nadie. Que cada uno es libre en su pensamiento y nadie tiene que condicionar, y que eso no es amor, ni es querer, ni te tiene que llevar a ningún sitio donde tú no quieras ir, ¿no? Pero insisto, vuelvo a que decir, ostras, es que no ha pasado tiempo, pero hay momentos en que se me ponen los pelos de punta. O sea, veo niños jóvenes con unos pensamientos que dices, con unas frases que no toca esto. Això, Belén, es lo que dice Mireia, esto tiene que venir de algo, de algún núcleo que tienen por ahí, o xarxas sociales, de que molas más si piensas así, a lo mejor. También es verdad que siempre decimos mujeres trabajadoras y
nos planteamos muchas cosas hacia las mujeres o hacia las niñas, ¿no? Ujú. Pero, ¿y el cambio hacia los hombres? ¿Quién lo está haciendo? Son ellos los que también tienen que cambiar Esa es la esa base, mentalidad. Claro. Quizás nos fijamos tanto en, ¿no? Yo, por ejemplo, en educar a Aitana de una manera, los educo a los dos por igual. Las tareas de casa son de los 4, no son de 2, son de los 4. Ujú. Si tú puedes, pero la autoexigencia que se pide la mujer no es la misma que se pide el hombre. Totalmente. Entonces también ellos son los que tienen, ¿no?, que pensar un poquito en qué hacen las mujeres de más, que a lo mejor todavía estamos trabajando de más en muchas Ujú. cosas, ¿no? Ujú. Sobre todo a nivel laboral. Ujú. Todo eso llega, ¿no? Cuando tú llegas a casa de trabajar, tienes peores días las mujeres que los hombres. Depende de qué sector estés. Ujú. Entonces, también son ellos los que tienen que hacer un esfuerzo en el, ¿no? Igual que reivindicamos el Día de la Mujer y todos los esfuerzos que hacemos, ellos también tienen que hacer un cambio de mente. No siempre son los padres los que te están ahí apretando, ¿no? Sino ellos mismos en el colegio, la edad que tengan. El fútbol, ¿no? Pues no solo es deporte de chicos, no es, son ellos mismos a los que tienen que integrar. Obviamente no puedes hacer un equipo de fútbol solo de chicos y chicas, porque la fuerza ya es diferente, pero cada vez pues tienen que ir mejorando. No porque seas chica no puedes hacer no sé qué. Vanessa, pero si no hay presión social, yo creo que es como que bueno, el aspecto masculino va un poco a su ritmo, ¿no? Nosotras, sin quererlo, hay presión social, sean en el trabajo, sea en el cole, es lo que decimos, ¿no? La madre es como que puede con todo, es un multitasking, ¿no? Lo que decimos, venga, la madre es la que va a las reuniones del cole, se preocupa de los comunicados que ha pasado el professor, tal, que amb això, de veritat, no desmereixem els marits, que sabem i hem fet la menció de que hi ha grans pares que esteu també, que gràcies doncs, a que formen part del nucli familiar doncs, se pot sostindre, no? Econòmicament una família, que avui en dia tot està molt car i no és fàcil, però és més que res el que estem matitzant, no? De lo que diem, que a vegades crec que hi ha més exigència a les dones, Totalmente. a les dones, socialment. Sí, Pero ya no solamente a nivel laboral, a nivel de madres, hablamos ya del físico. Ya entramos en otro terreno. Sí. O sea, tú ves a una mujer con canas y es, ¡ay, qué desmejorada! ¡Ay, qué dejada! ¿Qué tal? ¿Ves qué mayor? Ves a un hombre con canas y es, ¡ay, qué atractivo! ¡Ay, qué mono! El mundo al Perdona. revés. La Nuria lo ha Pero- dicho hace un rato, El el mundo tema al de revés. la ropa. O sea, Sí. yo he comprado la ropa a la vez siempre, porque tienen la misma edad. Ujú. Y comprábamos las tallas de Alex y decíamos, ¡jo, qué grande! Pues comprábamos la misma talla para Aitana y decíamos, ¡jo, qué pequeña la talla!, ¿no? O sea, ¿por qué el cuerpo de la mujer tiene que ser más pequeño o más ceñido? Claro. No, más Claro. ceñido, es verdad. Es que Claro. vas a comprarte y dices, ¿por qué tengo...? las niñas ya desde Ay, perdón. No, que el tema de la ropa es que desde pequeñas ya parece que ya tienen que ir monas. Sí. Con un top cortito, con los pantalones cortos, los de niño te llegan por debajo de la rodilla y las de niña por aquí, que dices, ¿por qué? Si la pierna del niño y niñas Exacte. son iguales. Pero en cambio, si te pones ropa de niño, perdón. Si te pones ropa de niño en una niña, es que vas como macho, ¿no? Y dices, ¿pero por qué? O sea, pues si me queda mejor esta ropa, ¿por qué tengo que ponerme, no? O sea, yo también me puedo poner un pantalón de deporte porque sí, ancho, no tengo por qué ir con unas mallas a baile. Sí, sí, sí. No es un total. poco... Núria, ja que tu tinc en micro, Vale. ara us faig unes preguntetes a cada una, ¿vale? Núria, què t'agradaria que canviés en la societat perquè el teu fill, en aquest cas, visqui en un món més igualitari? Vale, bona pregunta. Home, jo crec que encara tenim molta cosa per millorar. Jo crec que el principal que m'agradaria que la societat s'erradiqués la violència de gènere, que no hem parlat encara, però és una lacra que tenim aquí, que per ser dona hagis de viure amb por. Bueno, a totes i ens passa. Sortim a sopar i totes avisem, ja he llegado a casa, ja he llegado. Això els homes? ¿Os imagineu que passi? No. Que s'avisi, ja estoy en casa, yo he llegado también. No passa. O m'acompanyes, que no vull anar sola, que... És veritat. Això jo crec que és un aspecte molt important que hauria de canviar la societat. Com es podria fer? Suposo que és educació, no només a l'escola, primer a l'escola, a les famílies, superimportant, a la televisió. Bueno, ara ja jo crec que la televisió
està perdent força envers les xarxes socials. Que és el que hem dit abans, que per què ara s'està d'un altre cop sentint amb els joves dient coses supermasclistes, de gelos, de no pots anar així, si m'estimessis no faries això. Jo crec que estan escoltant, perquè clar, les xarxes socials, qualsevol que tingui una càmera pot pujar informació i si fa més gràcia o té més followers, És així, doncs fan cas. Malauradament. Perquè hi ha una edat que no fas cas als pares, que és igual, perquè el teu referent és, ara abans era la televisió, els cantants, els actors, ara els youtubers o com es diu. Sí, en nuestra época era el pop, ¿no? Sí. La revista de Master Pop, ¿no? Sí, porque en la tele no salía nada. Que también las revistas Eran las esas revistas. tenían su tela. Pero era revista. La Super Pop. La Superpop. Y ellos ahora es el YouTube. Y Tal en el cual. YouTube Sí, sale sí, de sí, todo. sí. Sí, Bueno, sale de YouTube, todo. Instagram, Instagram, TikTok. No hay No hay filtro, filtro. correcto, no hay No hay filtro. filtro. Y no, Noemí. no es tan fácil. Que estàs con el micro, te toca la pregunta, ¿vale? Què significa per tu que els teus fills formin part d'un espai com Casa Urbana on es fomenta el respecte i la diversitat? Buena pregunta. Bueno, para mi hija ha sido un cambio muy grande y es más, lo necesitaba. Tenía que salir del círculo que estaba y descubrir que el mundo... Y descubrir que el mundo es mejor de lo que ha vivido. Ese sería el resumen. Y dar gracias a la Casa Urbana, Ai. a la familia de la Casa Urbana que la han acogido, la han adoptado como, vamos, es tremenda. Y bueno, ella está muy contenta. És que sou una família molt maca. Sí. Vull dir, crec que des del primer dia que vau vindre ens vam sentir molt còmodes, no? Amb vosaltres com a pares va ser molt fàcil. Vull dir, a vegades les relacions intentes i no puede ser. No saps per què, però potser maneres de ser, pensar o... D'actuar, Sí. simplement. I va ser fàcil, ha sigut molt fàcil, us haveu integrat molt bé, haveu ficat molt de la vostra part, haveu vingut a los Christmas Days i a les fiestas locas que hacemos por aquí, has bailado i en quant a la Ainhoa, tinc que dir que és un encant de persona, perquè tot el grup se l'estima molt, és que no porteu ni 6 mesos amb nosaltres. I és una nena, bueno, és una jove... Mucho. Bueno. Familia, esta es la magia, que nos hemos olvidado de la càmera. De la càmera, hay càmera. Ens hem oblidat de vosaltres, però això és el més autèntic i el més bonic, que són persones, són dones de Déu, sí o no? Estareu amb mi que són dones de Déu perquè són autèntiques. Y si lo sienten, se acabó. Y lo sentís, pero de verdad. Sí, ella ha luchado porque siempre le ha gustado el baile y es verdad que necesitaba un cambio, estaba como muy, muy ahogada, se sentía como muy ahogada. Y su padre, o sea, en este caso aquí ha sido más el padre que yo, también hay que decirlo, que él tiene una parte feminista en ese sentido brutal. Y él estuvo buscando información y le planteó a Ainhoa cosas, decirle, pues mira Ainhoa esto, pues mira he encontrado esto, ¿qué te parece tirar por aquí? Pero eres buena, no lo dejes, no te ahogues, sube de donde estás, que esto es muy guay. I així fue. I mira que ha tingut una miqueta de mala sort amb la lesió que va tindre. Ja. Vull dir que teníeu com tots els números de dir, ja està, lo hemos probado. Però no, hay que esteu luchar. aquí. Correcto, hay que luchar. Esteu aquí i la lesió de genoll que va ser important tot un mes i no va poder vindre amb alguna actuació, però és que això també és la força que hi ha a casa, Noemí, i el mèrit també és vostre com a pares i com a mare. La lucha de que hay que luchar, que no te puedes quedar ahí, que hay que reinventarse.
Tal qual. Totalment. Pues Així és. felicitats Gracias. i benvinguts i gràcies per estar amb nosaltres. Y Te que hemos dure pi- mucho tiempo. Te hemos pillado en el podcast Sí, me habéis Y pillado mira, total. como en casa. La que iba a llorar era yo, Sí, Mira, menos mira, mal. mira, la Belén. llorona luego, ¿cómo es? Tira fama y échate a dormir, ¿no? Sí, O algo sí, así. No, pero sí que es Sí. verdad que tanto vosotros como familia, como tu hija, o sea, súper bien. Yo, bueno, es que creo que este espacio, y ahora me permites un segundo, pero este espacio en el que estamos, Casa Urbana, no es un sitio donde los críos vienen, bailan y se van. No, es mucho más. Y yo hablo que tengo 2 hijas aquí bailando, viviendo, en el cual viviendo, es así, es que es en toda la amplitud. O sea, viven aquí, o sea, estoy pensando que los adopte. Ay, yo encantada. Bueno, Sandra es un poquito Ay, la perdón. tieta y Yo Moy es el encantada. tiet. Yo, en mi caso, que somos muchos años ya que nos conocemos, somos sus tiets. Tanto Sandra como Moy creo que son un tándem espectacular y lo que hace la magia que fluye aquí somos los críos, somos los padres que vamos a una. Y si hay algo que no ha funcionado, pues se habla, se dice, se comenta y no pasa nada. Hay malos entendidos, hay malos I momentos. malos dies per a todos. Para todos. Correcto. Perquè jo ara em permeto no ser la Sandra, ser una persona més. Jo sé que tinc una gran responsabilitat com a líder de Casa Urbana, però jo també tinc els meus mals dies. Jo també he tingut a la meva mare en un hospital molt de temps y en comptes de dir me tomo una semana de baja, yo no me puedo permitir tomarme una semana de baja. I jo sé que a vegades la vara de medir no és igual. Jo sé que a mi, només que tingui un error, ja uaca! No? A vegades m'agradaria que diguessin però la Sandra està bé, està passant per un bon moment, o un WhatsApp de Sandra, què passa? Estàs bé? Que potser... I sé que és difícil, perquè, a veure, no em justifico, jo perfecta no soc, però sí que a vegades la meva vida no és fàcil i també em passen coses, i soc dona, i tinc que tirar molt endavant de moltes responsabilitats, i a vegades al dia o passen coses que no... Bueno, i al final intentem fer-ho el millor possible, intentem sempre millorar. Tant el Moi com jo som 2 persones que quan passa algun contratemps o algun conflicte, anem-li a dir, ens mengem molt la olla. ¿Pero qué ha pasado? Estamos ahí como una semana analizando, pero ens hem passat, però hem sigut ja, però què ha passat? Però és que, hòstia, és que si no defensem, però és que nosaltres ens hem de donar també el valor que tal. Perquè, clar, al final, també tirar endavant una entitat com la que estem tirant i al nivell que estem arribant, estem pràcticament sols. I això suposa, a vegades, la pressió a molts nivells. Ja no només social, sinó cultural, econòmic, i gràcies a Déu, cada vegada estem fent més equip. Ja sigui, per exemple, amb un Sergio que el tinc darrere de càmera, que el Sergio de Blas... Per cert, Sergio, moltíssimes felicitats per ajudar a editar el treball d'edició teu, però el vídeo de 8M t'ha quedat espectacular. Un aplauso. Sergio de Blas. Va ser molt fàcil treballar amb tu el passat diumenge y lo hemos conseguido, así que eso va a ser el principio de muchos, ¿vale? I no res, dir-vos que gràcies a vegades estem descobrint persones, que això és com tot, com el que deia, l'afinitat laboral també fa, perquè el resultat creatiu ho podeu palpar encara que sigui darrere d'una càmera, ¿no? Y estamos en ello, estamos también dejándonos llevar en el aspecto de que la evolución siempre es imperfecta, o sea, no creemos en una organización perfecta, tenen que haver davallades, no és fàcil quan gestiones persones, aquí tenim una senyora que representa també un departament de recursos humans i no és fàcil gestionar persones, però sí que és veritat que tant el Moi com jo no perdem aquesta manera de esto pues no, sempre quan ha passat alguna cosa hem dit merda, què és el que ha passat, què hem fet malament? Però tal, vull dir, és que, somos así de masocas, que a lo millor ja no hi ha retorno, però a vegades sí que vull retorno. Con esta mujer, i suposo que amb moltes de vosaltres, però amb més intensitat potser amb la Belén, hem tingut les nostres diferències, però perquè les seves nenes, pues ara tal, ahora cual, Alicia la hemos expulsado 3 veces. Alicia ha ido 3 veces, sí, vamos a hacerlo, pero llegó un momento en que Alicia no quería estar en otro sitio que no fuera aquí.
Pero es que eso es muy masoca, 3 veces de expulsión. 3 veces. Sí, yo creo que ha sido nominada a abandonar la isla. Y la casa Nunca también. mejor dicho, la casa. Correcto, la casa. Y siempre ha vuelto, no sé. Bueno, no también se sé. tiene que encontrar ella, ¿no? Tiene una edad Bueno, es que Alicia ha avanzada, se tiene que pasado, encontrar. bueno, se tienen que encontrar, se tienen que encontrar. No hablemos de Alicia, que luego sabéis que cuando vea el podcast verás. Se me va a decir algo, pues no, pasa palabra. Alicia es que es Alicia tiene un eres podcast increïble, aparte. O eres sea, increïble. I totes els fills d'aquí sou increïbles. totalmente. Y mi Pues las Esther temo también, molt. mi Esther también, que las dos son hijas de la misma madre y del mismo padre también. Però bueno, jo volia mencionar això, no? Ay, me lo subo mucho, me lo estoy notando que subo, pero bien, venga. No sé si vols apuntar algo de recursos humans. Gestión de que- personas. Bueno, sí, es complicado gestionar personas. Yo creo que también aquí es muy necesario cuando gestionas personas la empatía. O sea, es súper importante. Y eso hay que trabajarlo mucho. Porque es verdad, es lo que dice Sandra, ¿no? A veces tú también tienes un mal día. ¿Pero no crees que es un don también? Un don. Bueno, Hay gente que posiblemente. O sea, la empatía, yo creo que es un don también, que Sí. forma parte de la persona. Es cierto, Yo es creo que es cierto. un- Forma parte de la persona, pero también hay que trabajarla, ¿eh? Ujú. Sí, pero y también es algo educacional, o sea, Ja. también depende de cómo te hayan educado. A mí también me han educado mucho en eso, ¿no? En tener mucha empatía. Por eso creo que la parte de gestión de recursos humanos, pues más o menos se me da bien, no se me da mal. Molt bé. No passa res que l'Scooby estigui. Hola, Scooby. Si a l'Scooby se li pot ficar un micro no passa res. Mireia, ja que te tinc en micro, Sí. Veus diferències entre com es vivia la lluita feminista fa anys i com l'estan vivint les noves generacions? Sí, sí, sí. Bueno, ja ho hem parlat una mica, no?, en les converses d'abans, però sí, per sort, sí, hi ha canvi. Jo recordo, ma mare moltes vegades em deia que, ho hem parlat moltes vegades, no?, que ella quan era joveneta volia ser un nen. No volia ser un nen perquè no es sentia bé sent dona, sinó perquè veia que els nens tenien doncs, altra manera de viure, altres avantatges, no?, que les dones no tenien, i jo li deia, ostres, mama, en sèrio? Sí, bueno, i m'explicava una mica, no? I és curiós això, o sigui, a mi em sorprenia molt. Jo crec que ara, si parléssim amb les nostres filles, amb les nenes en general, jo crec que això ara, per sort, no passaria. Això ja és una millora. ja hem avançat, no? Ja és una millora. I a moltes altres coses, clar. A mi em preocupa molt també una cosa que ha comentat la Núria, el tema de, ara que comencen ja a sortir més, perquè ja tenen unes edats, que si ara vull sortir, i quan comencin ja per la nit ja no te digo. Clar, jo ja et dic, tinc un nen i una nena. I per desgràcia, perquè això és així, no m'agradaria, jo amb el nen m'he despreocupat una mica en el sentit de que si tornava una mica tard, doncs bueno, sí que al principi l'anava a buscar amb el cotxe, anàvem a acompanyar-lo, però després va arribar un punt que ja amb certa edat ja no feia falta. Jo estic seguríssima que amb la meva filla no podrà ser així. No podrà ser així. I això és una pena. I això sí que s'ha de millorar moltíssim. O sigui, bueno, i nosaltres ens passava el mateix, perquè jo me'n recordo que quan jo era joveneta també no podíem, sortíem, perquè jo he sortit i he fet sempre el que he volgut i els meus pares no m'han posat cap problema en aquest sentit, però clar, sempre s'han preocupat més per mi com a nena que pel meu germà com a nen, no? I això continua existint. I això sí que em fa molta ràbia que sigui així. Jo hagueu apuntat que les vostres mares volien ser homes, Sí. però a mi em va passar quan jo feia taekwondo. Quan jo feia taekwondo, vaig estar uns anys fent taekwondo i jo volia ser nen. Volia ser nen perquè jo m'esforçava molt i se premiava més amb la mateixa tècnica que jo o amb el mateix cinturó, la garra, el toro que lleva l'hombre, no? Llavors jo vaig practicar aquella agressivitat, no? Bueno, l'agressivitat, anem a dir, sana de les arts marcials, però jo sí que és veritat, també el meu mestre era coreà, o sigui, estem parlant, però jo sí que vaig viure com... I després vaig arribar sent l'assistenta del mestre. Los toros estos no lo fueron, va ser a mi la proposta que em va dir, Sandra, vols donar classes, vols ser la meva ajudant, però jo sí que va haver un moment que només, per molt que m'esforcés amb el meu cos,
me sentia que no era suficient i que no era prou reconegut. I això, ostres, m'haveu fet reconnectar amb aquest moment de dir jo sí que és veritat que la meva part femenina, sense voler, la despreciava. Jo a dia d'avui, moltes vegades a la feina, encara estic així, pensant, si fos home, estaria en un puesto que estaria més ben pagat i amb més... Bueno, o que t'escoltin, Correcte. O sigui, és trist que amb l'edat que tinc, a la feina, i portant l'experiència que tinc, perquè porto, la setmana que ve faig 23 anys, Uau! a la mateixa feina, m'està costant molt més promocionar-me a mi, per ser dona, que a un home. M'està costant moltíssim. O sigui, tot és... Sí, a més és un sector molt masclista també, o sigui, molt d'obra i tot això, però costa molt, moltíssim. I de vegades estàs a la feina i dius, jo m'estic esforçant més que un home que està allà prenent-se el cafè, jiji, jaja, i ho té tot fet, i tu, nena, ven i me haces esto. No? Ja. Llavors, amb l'edat que tinc, moltes vegades em plantejo, ma filla, quan tingui l'edat que jo tinc, com estarà? ¿No? Perquè si jo moltes vegades penso, si fuese hombre, tendría un trabajo y estaría mejor pagada, ¿no? Perquè al final busques més diners i més coses d'aquestes pels teus fills, no busques res més. I dices, i mi hija què l'espera? Ara que En dius canvi no m'ho això, plantejo per l'Àlex. ja, ara que dius això, creus, no, està fora guió, però creus que la política, tant que diuen que hi ha el Departament d'Igualtat que existeix, vull dir, aquestes polítiques d'igualtat, creus que realment s'estan aplicant amb aquest nivell que dius? Perquè potser s'aplica en accés per altra banda, que està molt bé, campanyes de sensibilització a les escoles, està molt bé, però la realitat, per exemple, de dones com vosaltres, de dones 10, no s'està aplicant res. Jo crec que moltes feines encara no estan capacitades per fer lideratge de dones. Creus que és el sector? No. No. Està millorant. Està millorant, però molt lent. Jo crec que potser, clar, no sé quantes empleats sou, quin tipus d'empresa és, si és una mitjana empresa o mitjana. Jo treballo en una multinacional i és veritat que les multinacionals, en aquest sentit, clar, també és veritat que estan molt lligats, perquè tenen moltes inspeccions, aleshores, però en les multinacionals sí que han anat canviant. No sé si totes, jo en la que, per exemple, estic, sí que és veritat que està molt mirat això del pla d'igualtat, la bretxa salarial, o sigui, estan molt ficats amb això i jo et diria que ara mateix no hi ha cap diferència, però sí que fa uns anys treballava a una altra multinacional i era molt, molt machista. O sigui, sí, possiblement hi hagi llocs que han millorat i n'hi ha uns altres que continuen estant igual. Sí. Jo volia dir una cosa sobre això, que les multinacionals és veritat que els obliguen més. Ja no només per ser una empresa gran, tenen auditories i coses amb controls, però la gran majoria d'empreses són pimes. Llavors aquí no hi ha control i jo tampoc m'ho he trobat excessivament a la meva empresa, per exemple, però sí que és veritat. I també amb els clients, que si tinc un company home i jo li dic una cosa i el client, com que no em dona la mateixa validesa que si li diu al meu company, només pel fet de ser home i potser té la mateixa formació que jo, la mateixa experiència, i amb ell té més credibilitat que amb mi, per exemple, o amb alguna companya meva que és dona. Clar, tampoc hi ha jo no veig que hi hagi polítiques així a nivell de petita empresa, perquè al final ningú t'ho mira, vull dir que no hi ha control. És molt difícil també controlar això, però bueno. Yo quería afegir, quería decir una cosa y es que hay un dicho, ¿no? Que suena, a mí, por ejemplo, me suena un poco mal, y es cuando dicen que delante de un hombre hay una gran mujer detrás. ¿Vale? Y siempre seguimos estando a la sombra. Eso no me gusta. Eso en la parte donde yo estoy o yo he vivido y tal, esto se decía mucho, ¿no? Y claro, muchas veces yo a veces ya me enfado y digo, sí, pero si tú eres así es porque yo te estoy empujando, ¿sabes? ¿Entiendes el hecho o no? O sea, es como un poco, ¿sabes? Y es verdad, ¿por qué tenemos que estar a la sombra? ¿No podemos ser nosotras? Clar, no necessitem un ¿No podemos ser reconeixement una constant. mujer y hay un gran hombre detrás también? Clar. ¿Por qué no? És que és un tema d'igualtat. És que no necessitem...
por favor, reconoce mi trabajo que soy mujer. No, no estem demanant això. Reconoce mi trabajo, no te estoy diciendo Sí, reconoce soy que soy hombre, mujer. Exacte, exacte. Són persones. Jo sempre, quan parlo amb els meus fills, sempre he parlat de persones. I amb les parelles igual, Nòvio, nòvia, no. Parelles. Doncs això igual. Són persones. Dona igual que siguis home. Home, fisiològicament som diferents, està clar, i això sí, és, sí. o sigui, és lògic, no? Però a part d'això, quines diferències hi ha? No, bueno, no sé. Debe de haber, Belén, com creus? Vaig una mica así, que corto un poco, Porque es que... pues corta, porque Vamos, sí, vamos, sí. sí, Quedan 5 minutos para una hora. Ah, ¿Os dais cuenta ¿ves? cómo pasa rápido? Menos mal que cortas, porque es que nos ponemos aquí a hablar y No, se porque nos tiene que haber un va. segundo capítulo. Correcto. Tiene que haber un segundo capítulo. Correcto. Es que claro, nos das un micro y nos venimos arriba. Hasta el Scooby Ya ha querido está. estar Y aquí. hasta el Scooby está diciendo. ok, Belén. Vamos. Com creus que la dansa pot ser una eina per educar en la igualtat i la llibertat? Si quieres te la vuelvo a repetir. Piensa. A ver, sí, es estupendo, porque claro, vamos a ver. Yo creo que es que la danza no entiende de sexos, ¿no? Me refiero, tú bailas y es una expresión de tu cuerpo y entonces expresas. Entonces no te tiene que condicionar a si eres chico o chica bailar de una manera o de otra. Pero sí que tengo que decir que cada vez más yo, que ya tengo una edad, voy viendo que la danza urbana está como muy sexualizada. Tengo que decir, a ver, si vamos a lo puro, ¿no? Que se podemos decir el funky, el locking, el popping y tal, yo que como madre de... Eres experta. Soy experta, lo que voy a decirte. Como madre de 2 hijas bailarinas que llevan 10 años, que me he visto muchos campeonatos ya, ¿no? Y he estado chupando muchos grupos y muchos campeonatos. Entonces ves una fauna, ¿no? Ves bailarines y ves un gran mundo, ¿no? Entonces sí que ves, hay una diferencia entre yo, insisto desde mi punto de vista. Yo veo lo que es el locking, el popping, el break y lo veo igual. Yo veo hombres, mujeres, lo veo igual. Pero luego hay otro tipo de baile que no sé categorizarlo, no lo sé, donde lo veo muy sexualizado. Veo muchas poses, veo muchos movimientos, veo posturas que digo, ¿es necesario para bailar? ¿Tiene que ser así? Las vestimentas, ¿no? Claro, pero bueno, quiero entender que la vida es así, que es que la danza es eso, tiene que haber en igualdad tanto hombre como mujer que puedan bailar y que es una expresión del cuerpo, pero insisto que hay momentos en que yo, a mi edad, quizás ahí me estoy tirando piedras a mi tejado, no es que me espante, pero digo, wow, no era necesario, ¿no? En el suelo hacer según qué movimientos. Eso es baile, porque para mí eso es otra cosa. Yo eso lo he hablado Me con ellos. escandalizo. Yo lo he hablado con ellos y he dicho, ¿por qué? Si luego, por ejemplo, o la media de campeonatos o de grupos que ganan, luego a lo mejor ganan los que hacen locking o no los que hacen este tipo de baile tan sexualizado. Entonces yo les digo, ¿qué pasa que os gusta tanto? Porque claro, aquí en Casa Urbana tampoco podemos ser tan puristas, tenemos que abrir porque si no se nos desmotiva. Claro. Y no sé quién me contestó, me dijeron, Sandra, pero es que nosotros solo oímos la música reggaetón. Claro, nosotros, ¿qué oíamos? Prince, Madonna, U2, tal. Claro, Ahora, claro. ¿qué suena? Las tendencias de las redes. ¿Qué está sonando? El Bad Bunny, no sé qué, yo no conozco mucha gente, pero que, perdonad, pero ¿me entendéis? Entonces, claro, si esto lo escuchan, ellos culturalmente a nivel auditivo no les entra musicalmente nada más que eso. Entonces, ¿eso cómo se baila? ¿De qué manera se baila? Con un tipo de energía, con un tipo de intensidad, con un tipo de pasos. Por eso aquí en Casa Urbana, bueno, no os creáis que no nos cuesta mantenernos. Es que, insisto, es que no debe ser por fácil. censura Yo de también. letras, porque Eso es lo que iba a decir yo ahora. No, yo Estaba también, yo pensando también. lo mismo. El ritmo puede ser bonito, como tal, los tambores o lo que tengan de sonido. Porque lo que viene siendo la ¿Tambores? letra, Las letras. realmente dices, te paras un momento a escuchar Sí, la sí. letra y dices, pues sí, estamos volviendo otra vez Sí. Igualdad, ¿eso es igualdad? a igualdad, sí, sobre todo igualdad. Y sí, a un mundo muy machista, ¿no? De Claro, no me toques, vas a venir y me vas a hacer. Muy bien, pues sí, claro, hombre.
sí, yo prefiero que la Casa Urbana se quede con la música que tiene. Realmente Pero ¿por qué? lo O agradezco. sea, tantas campañas de sensibilización, o sea, te capan un vídeo, porque a lo mejor hay una cosa que dices, ¿en serio me has capado un vídeo por esto? Y luego se hacen virales los vídeos de bailarines o de artistas, ya no bailarines, ¿vale? Con músicas machistas que dices, ¿dónde está el gobierno aquí que tendría que capar esto? Sí, eso no se entiende. Sí, yo también me lo he preguntado muchas Sí. veces, no lo entiendo. Y con mi hija, con la Nuria y con mi hijo, con el Víctor, también lo he hablado, pero esto no escucháis, es que yo creo que ni escuchan la letra. No, yo creo No igual. se Cantan, entiende. Es que el no se mantra. entiende. Guau, tampoco guau. se entiende. No se entiende. Es que no se entiende. Yo alguna vez me he parado a escuchar alguna letra y digo, y me la he tenido que poner con letra, o sea, subtitulada, porque digo, es que no lo entiendo. Si no, de verdad. Subtitulada, digo. Sí. Dices, buscas un vídeo y lo pones con, pues eso, con letra, porque dices, que está cantando. Yo al Bad Bunny este que decía Sandra, es que todavía estoy por entenderlo, ¿no? Sí, sí. Aparte de decir, Totalmente. ya está, no dice nada más, dice, pues no sé. Claro, en nuestra época de adolescentes el reggaetón no estaba en auge. A lo mejor, mira, Orishas, yo me acuerdo que Orishas me gustaban mucho. De hecho, puse el otro día cuando hice mi primera clase después de Ni 2 idea, años, Ori, Orishas. ni idea. Bueno, es un grupo cubano, pero de la época, bueno, potser de l'any 2000, potser pero era, vamos, no es un reggaetón, pero es como un hip hop que hablan, música latina, pero no al nivel que ha llegado, no, amb uns missatges que, hosti, a lo cubano, que és la que vaig fer l'altre dia, o sea, y no es que estemos en contra de las músicas urbanas latinas. El género reggaetón, La letra machista. De la letra claro, es que es la machista. letra, es la letra. Me dice Sergio que llevamos 1 hora, entonces vamos a ir así un poco súper relámpagos, ¿vale? A ver, Se pasa volado. sí, Se pasa es volado. lo que os he dicho. Esto es magia, Os oye. ibais a sentir también que tendría que ir cortando. Venga. Sé que a veces es agresivo, pero es que lo tengo Es que hacer. necesario porque si no nos dan aquí las tantas, es que no puede ser. A ver, quin és el millor consell que donaríeu a les nenes o joves i dones d'avui? Quin és el millor consell que donaríeu? La Núria, va. Mentre les altres penseu, Jo també tinc que Hòstia, és pensar. que la pregunta No. és complicada. Jo diria que siguin lliures d'escollir què volen fer, on volen estar, que no s'autoimposin límits elles mateixes ni deixin que els imposin els altres. Sí. Pues muy Básicamente. bien, ya lo has dicho, la has clavado. acuerdo. La has clavado totalmente de acuerdo. Me podría enrollar más, pero yo creo que ahí No, simplifico, Como llevamos límite de tiempo. ya tenemos límite, correcto. simplifico la idea Ya está. más. ¿no? Estamos Porque de al acuerdo. final- Totalmente. Com podem educar... L'última pregunta, si us sembla, ¿vale? Última pregunta? Va. Com podem educar millor les pròximes generacions en el respecte i la igualtat? A ver, la gestión de personas. Te paso el micro. A més has dit una paraula a la frase ja, no? La del respecte. Que... Sí. Sí, exacte. És que és això, és respecte per tu mateix, respecte pels altres i... És que no sé, ja, ara no se m'acudeix res més. Jo crec que ho hem dit tot. És Sí. que... Sí, seria una mica això. Tractar-los amb respecte perquè es respectin ells mateixos i puguin tractar amb respecte a la Exacte. resta, a més, amb empatia, Exacte. que és el que has dit abans. Seguretat de si Sí, mateix, és molt important. la Autoestima. seguretat, l'autoestima. Feu una cosa, sé que us costa, però per què no mireu a la cara? Ah, la meva cara. És que no me'n recordo Sí, de la tampoc. No, càmera. no, perquè ara el missatge és per Sí, ells. el missatge és pues, tenir una bona autoestima és molt important. Sí, sí, sí. Però sí. sobretot respectar-se, primer estimar-se molt un mateix, perquè si no t'estimes tu no pots fer que la resta t'estimi. Sí, totalment. I una mica seria així, el resum. Voleu apuntar alguna coseta? Jo bueno, diria també que a part del respecte, estimar també és molt important. I a vegades hi ha gent que no estima la gent, malestima, no? Sí. Seria la paraula, millor. I això també jo crec que és una part important. Esteu d'acord? Sí, sí, o sigui, al final és, si t'estimes a tu mateix, tal com ets, els altres t'estimen, o sigui, no tens res més, no? O sigui, primer és això, creure't en tu mateix i
saber que tot el que tu vols pots arribar a fer-ho. I com deia la Núria, no? Al final no t'has de posar cap tipus de límit, ni ningú te l'ha d'imposar, i més no. Correcte. Llavors, el respecte i l'estimar-te és el primer que has de tindre. I això és el que haurien d'ensenyar-li molts valors d'aquests als nostres petits, no? Que realment és així. Doncs avui hem compartit experiències, dubtes i esperances, però sobretot ens hem recordat que la lluita feminista no és només per a nosaltres, sinó per a les generacions que venen darrere. I com diem aquí, no ens aturem, no ens tornarem a amagar i ni un pas enrere. Ha estat molt emocionant per mi i molt especial perquè m'heu fet sentir dona i orgullosa de mi, que a vegades també ens hem de recordar i ens hem de una mica aplaudir, no? Tot el que fem. Sou dones molt valentes, sou dones meravelloses i que us admirem moltíssim. Que jo diria que darrere d'uns fills, com els que teniu i filles, hi ha dones, mares, molt de Déu, que és l'episodi i títol del nostre podcast d'avui, dones de Déu, pares de Déu, i escolteu, que visqui la igualtat entre gèneres. Gràcies, això no s'acaba aquí perquè la lluita és cada dia. El 8M és un recordatori, el 8M és un dia més, vull dir, al final són 365 dies a l'any que hem de seguir sensibilitzant, educant, lluitant i intentar potser canviar una miqueta el món. Jo sí que volia dir-te una petita cosa, que és, em vaig emocionar molt ahir amb el vídeo. Sí? Una, per veure'ls ballar, perquè ballen superbé, però el que més em va emocionar són les lletres que veu posar, perquè són missatges molt clars que han de tindre tots, nens, nenes, i la veritat és que em va emocionar molt. Moltes gràcies. I que si podeu fer el vídeo superviral, jo, com a mare, estaria encantadíssima que aquest vídeo es fes viral per al missatge que doneu. És la idea. La idea és que, aquest vídeo que estem parlant és el vídeo que podeu veure al canal YouTube a partir d'avui. És el 8M i veureu que hi ha alumnes de Casa Urbana. Dir-vos que com a anècdota vam ficar les màscares perquè tenim 2 nois ballant que també volien formar part d'aquest vídeo i vam dir, bueno, anem a seguir amb la temàtica de que és el Dia de la Dona i per això portem les màscares, que està l'Oriol i el Dani. I no res, dir-vos que gràcies amb el Moll estem plantejant-nos donar una mica més de canxa al vídeo amb alguna promo econòmica d'aquestes xarxes que pagues i més que tingui més alcance i perquè creiem amb el missatge i per nosaltres, ja que fèiem una inversió de temps i econòmic amb aquest vídeo, que també torno a dir, el mèrit és de tots, el treball en conjunt dels vostres fills, jo com a, por dónde va a salir esto, por dónde empiezo, perquè quan has de començar una obra, sigui una coreografía o algo, dius, por dónde empiezo. Y el Sergio, Sergio, una vez más, gracias porque la edición ha sido espectacular. Así que no me cansaré de decírtelo i no res, família, moltíssimes gràcies per seguir-nos per les últimes actualitzacions a les nostres xarxes socials, canal YouTube, que te pots inscriure també al nostre canal, i a les nostres xarxes, i que aquestes dones són meravelloses, són testimonis de Déu, ha estat un plaer i per arriba i per l'ante. Clar que sí. Moltes gràcies. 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 Ens veiem al proper capítol.